Sota la lluna d'agost, d'Àngels Blasco Ros. Capítol 13. Ha estat un dia farcit d'emocions, carregós i tot. L'Ofèlia, per sort, ja dorm. Jo estic neguitosa. M'empipa el que hi hagi situacions que m'afectin tant. Quan em trobi amb la mare, tindré força coses per explicar-li. Tinc el cap ple de cabòries i després de considerar-ho gairebé una hora, m'aixeco i em decideixo a baixar al jardí. El Tomàs tenia raó. No hem vist la lluna durant el sopar i l'espectacle, però no ha perdut la seva influència. La trucada que ha rebut el Fredi ha acabat de revelar el clau del desconcert. Per sort, el seu desig era positiu i tots hem celebrat que li hagin adjudicat el projecte de reconstrucció que tant anhelava, el qual es publicarà la setmana vinent. El propietari de l'empresa on treballa ha volgut avançar-li la bona nova perquè gaudeixi satisfet de les vacances. Un detall que m'ha semblat molt considerat, encara que el Fredi sempre ha parlat bé, tant dels caps com dels companys de feina. 7 de 10 ha estat l'afirmació intencionada de l'Ofèlia, acollida amb somriures un xic forçats. Aquest cop ens hem alegrat pel Fredi i l'Elisa, que ha rebut una pluja de petons del seu marit, exultant per la notícia. És clar que jo considero que si el projecte presentat pel Fredi és tan bo com anteriors treballs que ha realitzat, el fet d'haver aconseguit l'adjudicació és resultat del seu bon fer, no pas de la voluntat d'un satèl·lit capriciós. Quan li ho he comentat a l'Ofèlia, m'ha mirat, ha somrigut i m'ha dit: «És possible, però hem vingut a jugar, no? Doncs juguem». Aquella afirmació m'ha desconcertat. Estic sola. Crec que tothom s'ha retirat. M'acosto a la piscina il·luminada per uns focus submarins que li donen un aire de pel·lícula de misteri. Només faltaria un cadàver surant en l'aigua. De ben segur que l'Ofèlia posaria títol a l'escena. Sempre troba una pel·lícula per identificar una situació. Les gandules avellanes de flors tropicals conviden al descans. Encara no he tingut temps de seure'm que sento uns passos que se m'apropen. Estava al balcó i he vist que venies a la piscina. M'ha semblat que era millor no deixar-te sola. Suposo que et costa dormir. No m'estranya. Ja veus, Amanda, amb tot l'enrenou d'avui no aconsegueixo descansar. Ho confesso. A més, sempre he estat de poques hores de son. Remenava el llit i he preferit sortir de la cambra per no despertar l'Ofèlia. Aquí, ara, no s'està malament. Així, doncs, no et fa res que m'estigui una estona amb tu? Temps de fer un cigarret i fer-te companyia. I tant, dona! Aquests seients són molt còmodes. Potser ens hi adormirem. Els ulls se'm perden entre els reflexos lumínics de la piscina i les maniobres de l'Amanda per preparar un peta, com dèiem de joves. Un ritual que ja m'atreia de petita, quan el pare encenia un cigarret i jo mirava el primer fum que s'enlairava en cremar. Encara que estic convençuda que no empraven la mateixa barreja. Em deixo portar pel silenci sorollós del boscamp que hi ha més enllà de la carretera que voreja la finca. És un silenci ple de remors que una urbanita com jo és incapaç de distingir. A més, les muntanyes i els roquissos que acostumo a examinar per feina no són tan subtils. Distingeixo uns ocells que voleien per entremig del brancatge, unes petjades lleugeres, potser d'algun conill que recorre el sotabosc emparat per la foscor de la nit, i la remor d'un airet que ha començat a bufar després de sopar, tal com havia predit el Tomàs. Sento la veu de l'Amanda, segura i decidida com d'habitud. Bé, no es pot negar que està resultant una trobada d'allò més original. Què n'opines? Tu, que fa temps que no gaudies d'una reunió d'excompanys. Encara que diria que en contra de la teva voluntat t'has convertit en protagonista. I no en el millor dels aspectes. Jo, de tu, estaria una mica bé, amb ganes d'acabar aquesta farsa. Encara no entenc com no has marxat. No responc de seguida. Hi ha tants detalls, tants matisos en aquell dia i mig que hem compartit que em cal reflexionar sobre les meves sensacions. L'Amanda somriu.
Et costa, és clar. T'entenc més que no et penses. Jo em vaig saltar el 15è i el 20è i la darrera trobada va ser un sotrac. Per cert, que llavors la Fiona també es va encarregar de l'organització. Ens va portar a una estació d'esquí. L'Ofèlia te'n deu haver parlat. Potser sí, però si ho ha fet no en recordo els detalls. Doncs imagina't, 16 en total, 12 excompanys i algunes parelles. Com a resultes de la cita, alguns s'han excusat de venir aquí. Ho he comprovat avui. I potser més d'un deu estar divorciat, mercès a les maniobres desestabilitzadores i a les activitats extraescolars de la Fiona. Per dir-ho d'una manera suau, ja et pots imaginar a què em refereixo. Somric perquè l'entenc més que no voldria. Li dedico una llambregada escrutadora. Em sembla increïble el poc que ha canviat. Sempre vestida de forma austera, quasi monacal, amb els cabells tallats arran d'orella, les faccions esmolades que sovint li donen un aspecte dur, d'una primor exagerada però vigorosa i una parla acurada que li deu anar d'allò més bé quan ha de defensar clients davant un tribunal. Responc sense pressa. Si t'haig de dir la veritat, sí que ho he trobat tot massa teatral. Sembla un guió que per algun motiu tothom ha de seguir. A més, si vols que et sigui franca, no em fa goig aquest desfici que li ha agafat amb mi. No em pensava que arribés fins aquí. I, d'altra banda, els incidents dels quals n'he estat protagonista, no tots bons, no em fan cap gràcia. Prefereixo pensar que han estat coincidències desgraciades. El que més he gaudit han estat les estones que he pogut parlar amb vosaltres, a soles o en petit comitè, per recuperar moments llunyans quasi oblidats. M'ha agradat conèixer aquesta faceta vostra, teva i de la Lubi, d'activistes pels drets dels homosexuals, lesbianes i altres col·lectius amb dificultats. A Nova Zelanda conegué un transsexual, geòleg com jo, una persona d'allò més intel·ligent, que tirava endavant un projecte engrescador per a la normalització d'aquest sector, no sense dificultats, és clar. L'Amanda assenteix, aspira amb força i el fum del cigarret s'aixeca tan vertical com una antena davant l'absència absoluta del minimaire escultor. Somriu. Dius bé, és una empresa que ens exigeix molta dedicació, però ens aporta moltes satisfaccions. Petits assoliments molt significatius que ajuden a facilitar la vida de moltes persones. Pel que fa a la posada en escena de la trobada, amb la Fiona no hi ha mai espontaneïtat o naturalitat, com prefereixis, i menys amb la reunió d'enguany. Aquell comentari em resulta incitant. Què vols dir, Amanda? Crec que la Carla tenia una mica de raó quan t'advertia de les intencions de la Fiona. Tens motius per dir-me això? Mira, des que va començar a preparar la reunió, després d'informar-nos com a cosa feta que ella se'n feia càrrec, no ha parat de preguntar-me. Bé, preguntar-nos si tu venies. Amb l'Ofèlia no s'atrevia perquè ja saps com s'estimen. Els altres ja estaven, millor dit, estàvem confirmats i només faltaves tu, que no ho vas fer fins fa 2 setmanes. M'arronso d'espatlles. Sospiro i en inspirar m'arriba una flaire de romaní, que és l'única herba que sóc capaç de distingir del ventall olfatiu de la muntanya. No vull entrar en aquest joc infantil de la Fiona. No tinc res greu en contra seu, ni vull començar una lluita de gladiadores per endur-me'n un trofeu preuat. Si et refereixes al Robert, ell és lliure de triar qui vulgui o li convingui. Si és la Fiona, doncs així serà. De la casa arriba la veu potent del Tomàs. Noies, que no dormiu? Porta una ampolla de vi, gots i 2 cerveses, i l'acompanya el Robert. El Tomàs s'asseu a terra enmig de l'Amanda i meu, i el Robert arrossega un seient fins col·locar-lo al meu costat, gairebé a fregar. Mentre els altres es reparteixen les begudes i s'ofereixen cigarrets, se m'acosta just a cau d'orella. Gràcies, però la Fiona no ha estat mai plat de la meva devoció. En canvi, el Tomàs no el deixa acabar. Mira, qui ve per allà?
Ens girem en direcció a la casa i veiem el Freddy i l'Ofèlia que porten refrescos i uns plats amb alguns tastets que han sobrat del sopar. El Robert s'aixeca per cedir la cadira a l'Ofèlia i s'acomoda damunt l'herba amb els altres. L'Ofèlia, amb una llesqueta de pa coberta de pernil a la mà, inicia un altre tema de conversa. Què us ha semblat l'espectacle d'aquest vespre? Just en concloure la pregunta se'ns uneix la Lubi, que s'ha desvetllat, ha sentit la fressa que havíem muntat i no se n'ha pogut estar de baixar. Suposo que parleu del petit ensurt del número dels arcs. Com sempre que hi ha més de 2 o 3 persones, les converses es creuen, les preguntes s'amunteguen i les respostes s'intercepten unes a les altres, fent incomprensible el diàleg. El Tomàs mig s'escanya amb un tros de pa, però això no li impedeix de parlar. Mireu, jo no m'espanto fàcilment, però des que ha arribat, a l'Argenta li han passat algunes coses que no m'agraden. M'he quedat perquè heu decidit quedar-vos tots, però em sembla que hauríem fet bé d'anar-nos-en i acabar amb aquesta bestiesa. Encara haurem de lamentar alguna desgràcia. Tracto de minimitzar els fets, però m'adono que el Tomàs ha expressat, en altaveu, és el que la majoria pensa. Fins l'Ofèlia, que semblava dormir com un roc, també ha baixat i ara parla seriosa. El Tomàs té raó. Demà al matí, després de parlar amb la Fiona, marxem. Jo crec que ja hem tingut prou emocions. Però, per si de cas, és millor que l'Argenta no es quedi sola. Encara que ella és molt valenta. És millor no temptar la sort. No us sembla? El Freddy, de tarannà conciliador i més aviat bondadós, també diu la seva. A mi em costa de creure que el que li ha passat a l'Argenta hagi estat un propòsit premeditat. Tots som amics, però potser sí que ja són massa coincidències i sempre en la mateixa persona. L'esglai que hem tingut amb els arquers amb sagetes de foc de l'espectacle hauria pogut ser tràgic. El Tomàs hi afegeix la seva. Tràgic? Sort que el Robert ha vist venir la fletxa i ha empantat la cadira de l'Argenta. El noi s'ha disculpat perquè un cop d'un company de número l'ha desviat de la seva trajectòria. Però, bé, tots ho hem vist. La Lubi s'asseu davant meu a l'herba. La veu de vellut es fa escoltar. Argenta, ja sé que costa de creure que tot això hagi estat articulat per la Fiona, però està molt exaltada i diria que aquest cap de setmana màgic l'ha afectada més que a cap altre. Nosaltres l'hem anat seguint i hem estat testimoni d'algunes de les seves maniobres per assolir el que vol. Tot i que diria, i crec que els altres estaran d'acord, que mai ens haguéssim imaginat fins on podia arribar. Penso que ara s'ha excedit i està com embogida amb tu, així que un cop puguem veure-la, demà al matí, el millor serà anar-nos-en. Em temo que aquestes reunions s'han acabat, si més no, sota la seva organització. Parlo per mi, és clar. Tinc els seus ulls clavats en els meus, com si busqués un tresor amagat. Els altres assenteixen. L'Ofèlia lamenta haver-me forçat gairebé a assistir a la trobada. El Tomàs s'ofereix a fer-me de guardaespatlles, si cal, tot i que amb un somriure. L'Amanda comenta que en tots els grups hi ha sempre algú que, en lloc d'harmonitzar, es dedica a disgregar. El Freddy m'assegura que no haig de patir, que tots estaran pendents de mi. I, sobretot, dels estranys que m'envoltin fins que marxem. Em sento acomboiada, però incòmoda. Jo vaig per valls i muntanyes, sola, amb els meus instruments, sense cap temor, ni de propis ni d'estranys. I ara, aquella situació que no he desitjat, em produeix una esgarrifança infantil i alhora punyent. No els ho dic, però si no fos perquè he retrobat el Robert i no el vull perdre, ja faria hores que hauria deixat aquella casa i l'extravagant Fiona. El Robert m'agafa del braç i me'l miro. No has de patir. Això s'ha acabat. Demà al matí deixarem aquesta casa i a la boja de la mestressa. Les nits d'agost, encara curtes, les emocions del dia i el cansament dels anys ens obliguen a retirar-nos abans de sortir el sol. Com un grup de parvulari,
en fila i sense fer soroll per no despertar els que descansen, ens repartim per les cambres. En entrar a la nostra, l'Ofèlia em mira, somriu i es llança damunt el llit sense despullar-se, rendida per la llarga jornada. Jo no puc agafar el son. Heu escoltat el capítol 13 de Sota la lluna d'agost, d'Àngels Blasco Ros.